Com sabeu, per Viladecans és prioritària la defensa del seu hospital. Fa un any temíem molt per al manteniment d'aquest servei que considerem prioritari per la ciutat i avui al ple hem aprovat una moció per tots els grups, per unanimitat, per tant, per garantir l'ampliació d'aquest hospital, per garantir que es construeixi i demanem a la conselleria que sigui una prioritat també per a ells, demanem que ens presenti un projecte executiu i que desenvolupin el pla que ens, que ens han presentat avui el ple de Viladecans ha tingut una vegada més el trist acte del Correllengua. Tant Iniciativa per Catalunya els Verds com el Partit Socialista de Catalunya han apujat el Correllengua, que el presenta una associació que es declara una unitat d'agressió lingüística. No pensem que cap ajuntament pugui apujar a una unitat d'agressió lingüística. Tot el ple ha consensuat l'agrair a la Generalitat el compromís d'ampliar l'Hospital de Viladecans. El 2016 estarà per fi l'ampliació feta. Seguro un ple director que preveu augmentar el nombre de llits, el de consultes externes, eh, i donar una potenciació a l'atenció domiciliària. És un gran esforç que farà la Conselleria de Salut per a aquest hospital i que tanca molts rumors anteriors. Una proposta de Convergència, en canvi, no ha estat acceptada. He de crear una fundació, la Fundació Comerç de Viladecans, que permetés que els ingressos que tindrà la ciutat gràcies al nou outlet repercuteixin majoritàriament en fomentar el comerç local, el petit comerç de Viladecans. L'acord més destacat d'aquest ple és l'acord sobre l'hospital. En aquest acord el que, el que hem fet és demanar l'ampliació, concrecions sobre l'ampliació, però també retallar les llistes d'espera. Pensem que el que és important ara és que aquella gent que està esperant fins a 4 anys per una operació de genoll o qualsevol altra operació de traumatologia tingui la llista en la mitjana de Catalunya, que són dos anys. Retallar dos anys d'aquestes llistes d'espera significa demanar pressupost a la Generalitat i això és el que hem fet aquesta nit. Desde el Grupo Municipal de Plataforma para Cataluña nos gustaría destacar de este pleno de julio pues, eh, la unanimidad en la moción que, que hemos presentado eh, para, que, para bueno, tener el compromiso de la IAETA en, en la ampliación del hospital, de nuestro hospital. Creo que es una prioridad, creo que es, en estos temas hay, tiene que haber consenso absoluto, evidentemente no hay ningún tipo de excusa para, para no apoyar a este tema. Y bueno, contento sobre todo porque esperemos que esta, este compromiso acabe a buen puerto.